Amb Electromoder Hogar som els teus experts en electrodomèstics, televisors, neveres, microones. Troba'ns al carrer Barranc dels Caputxins 14 a Tortosa. Sabíeu que la música que escoltàvem als 14 anys és la que més ens marca? Un estudi revela que durant l'adolescència forgem la nostra identitat musical i associem les cançons que sentíem a fets puntuals. Els nostres companys Quim Domingo i David Benito han sortit al carrer per preguntar a dues generacions diferents quina era la música que escoltaven i que escolten ara. Un estudi revela que la música que escoltàvem quan teníem 14 anys ens deixa empremta tota la vida. David i jo hem sortit al carrer per saber la música que escoltaven quan eren adolescents. Jo, amb gent més gran, aquí al mercat. Tu, David? I si tu preguntes a la teva generació, Quim, jo preguntaré dels més joves. I per fer-ho hem anat a la Universitat Rovira i Virgili. A veure què contesten. I comencem per la gent jove, a veure quina música escoltaven quan tenien 14 anys o bé, a la seva adolescència. Estan aquí esmorzant, els anem a interrompre una miqueta. T'ha tocat. Quina música escoltaves? Recordes alguna cançó que escoltaves quan tenies, pues això, 14, 15 anys? A mi m'agradava molt Calvin Harris, Avicii, que és com més electro. Anem a preguntar amb aquest matrimoni tan eixerit. Quina és la música que escoltàveu quan teníeu 14 anys? Quan teníem 14 anys no me'n recordo. Ara, d'una miqueta més grandet, sí, es començava a escoltar música en català, cançons en català, intèrpretes catalans, però això va ser després dels 14 anys. Per exemple, tu quina música escoltaves? Jo, Melendi, música així, Estopa, coses així. Jo escoltava molta música en català i una mica de rap i cosetes així, però sí, recordo bastant bé. Sí. Bé, bueno, jo escoltava sobretot pop espanyol, en les clàssiques, sobretot El Canto del Loco, ara m'agrada molt Morat, i també reggaeton, vulguis o no deixes d'escoltar. Recorda la música que escoltava quan tenia més o menys 14 anys en la seva adolescència? Pues Los Pecos, escoltar el Bertín Osborne, Miguel Bosé, Miguel Ríos, Fórmula Quinta i coses d'estes. Això que acabeu de veure és només un tast del reportatge complet que podreu veure en els pròxims dies a les xarxes socials i també al Districte 21. Així que molt atents, que també podreu descobrir els gustos musicals dels treballadors d'esta casa, de Canal 21 i de 21 Ràdio.